Viva Palestina, Palestina libre. Viva Palestina, Palestina libre. Libre, libre, libre Palestina. Libre, libre, libre Palestina. Libre Palestina. Hola, hola. Gracias por venir. Vuestra presencia es la constatación de que entre todos, entre la solidaridad, este genocidio lo vamos a parar. La solidaridad en todo el mundo es muy potente y tenemos que continuar hasta acabar con la barbarie. Ahora vamos a empezar a leer los manifiestos que ha preparado el Moviment per la Pau. Y a continuación habrá una serie de actuaciones y de otras intervenciones. Comenzamos con los manifiestos. No tenim més paraules davant de tant de dolor. Tots, incloent els governs de tot el món, sabem àmpliament la violència colonial que està imposant-se a Israel a tota Palestina. Israel ha dit que continuarà el seu genocidi si no s'accepta el pla de pau imposat per Trump i Netanyahu, que no és més que un ultimàtum clarament desfavorable per al poble palestí. I ha afirmat rotundament que mai hi haurà un estat palestí. Israel no sols ha destruït més del 92% de vivendes de la franja de Gaza, sinó que l'ha convertida en un camp d'extermini. Cisjordània pateix atacs cada vegada més brutals per part de milícies de colons armats. Ha arribat a bombardejar diversos països implicats en el conflicte: l'Iran, Líban, Síria, Iemen, Qatar, entre altres països. Encara que les xifres oficials parlen de 63.000 persones assassinades, la relatora de la ONU, Francesca Albanese, adverteix que el número d'assassinats podrien arribar a elevar-se realment a 680.000. Els crims no van començar fa dos anys. Israel porta 77 anys expulsant, empresonant i assassinant el poble palestí. A tota Palestina, amb la complicitat de governs i empreses que miren cap a un altre costat. Cases, escoles, hospitals, mesquites, esglésies, universitats, camps de cultiu, res queda fora de la maquinària de destrucció israeliana. El clam popular global contra el genocidi no deixa de créixer. No estem veient cada dia, cada setmana, cada mes. Cada vegada més sectors s'estan alçant en defensa de Palestina, des de cada poble i cada ciutat per on passa la volta ciclista, fins al món de la cultura, universitats, estudiants, professionals i treballadors. Esta mateixa setmana també les companyes i companys valers de la Global Summum Flotilla que navegaven d'un bagassa amb ajuda humanitària han sigut interceptats per Israel i actualment molts d'ells continuen detinguts amb la possibilitat d'acabar empresonats. El món està mirant i el que aconseguim així pot provocar un efecte dominó en altres països. Estos dies són crucials, cal intensificar la lluita. El govern de l'estat espanyol ha començat a prendre mesures, però són totalment insuficients. És incomprensible que els partits polítics se solidaritzen en Palestina i al seu torn. No legislen i pressionen per acabar amb absolutament tot el comerç d'armes amb Israel. És una qüestió moral i una obligació legal perseguir i detindre els que cometen crims de lesa humanitat. Avui, una altra vegada més, eixim al carrer per a dir que no pararem fins que Palestina siga lliure, des del riu fins a la mar. Exigim al govern espanyol i a tots els partits del Congrés: 1. L'embargament integral d'armes a Israel. 2. La ruptura total de relacions acadèmiques, diplomàtiques, institucionals, econòmiques, esportives i culturals amb Israel. 3. Sancions internacionals al règim d'apartheid israelià. 4. Suport ple a les demandes judicials contra Israel, sumant-se a Sud-àfrica en l'Acord Internacional de Justícia
i donant suport al treball del Tribunal Penal Internacional per a jutjar líders israelians per genocidi i crims de guerra. A més, com a ciutadans i ciutadanes, podem fer boicot a les empreses i multinacionals que estan finançant o donant suport al genocidi i l'ocupació il·legal. El nostre boicot té un gran impacte. Cada acte compta, cada boicot importa. La nostra pressió funciona. Fins que tota Palestina siga lliure, no pararem. Boicot a Israel, Palestina lliure! Palestina!